conjurar-nos al màxim entre tots, tant el que és la societat civil com les institucions, involucrar també el Parlament de Catalunya en fer passes decidides i prendre decisions que vagin més enllà de la llei que tenim del dret a les dones a erradicar la violència masclista, una llei que ara fa 10 anys, una llei que és bona, que va ser pionera, però que deixa elements encara que no es van contemplar i, per tant, volem anar més enllà del que la llei del Parlament ens marca.